I a Sant Pere de Ribes, l'únic regidor de Ciutadans, Òscar León, ha abandonat el partit i s'ha passat a Valents. León ha marxat del partit taronja per les discrepàncies, afirma, en la manera d'entendre la política municipal de l'antiga formació. Considera que ara, amb Valents, podrà donar suport a diferents propostes polítiques, vinguin del partit que vinguin, sempre que concordin amb les idees de la nova formació. D'aquesta manera, ja són 4 els exregidors de Ciutadans que s'han passat a la formació de Valents al Garraf. Òscar León, a més, mantindrà també l'acte de regidor i passarà a ser no adscrit, tal com van fer també els 3 exregidors de Ciutadans a Sitges, que també fa uns mesos van fer el pas cap a Valents.